La màquina de segellat de llaunes de nitrogen d'ompliment automàtic. Les llaunes d'ompliment i segellat de conserves i nitrogen s'operen en una habitació tancada, mantenint l'efecte de segellat. El contingut d'oxigen residual és inferior al 3%, augmentant eficaçment la vida útil del producte i millorant la qualitat del producte. Línia automàtica amb impressora làser de data i màquina flip. La màquina d'etiquetatge del cos de la llauna. El corró de pressió està fabricat amb material de silicona suau, que no té cap rascada al producte i l'etiqueta està ben fixada.